A tot el món es calcula que existeixen entre 7.000 i 8.000 malalties minoritàries o rares. Són patologies que afecten un 8% de la població total i que tenen un diagnòstic molt difícil. La baixa incidència que tenen aquestes patologies fa que els laboratoris farmacèutics no investiguin nous tractaments per la baixa rentabilitat que els suposaria. Demà, Dia Mundial de les Malalties Rares, serà una jornada per reivindicar i per donar visibilitat a aquestes malalties. I nosaltres avui ja us n'avancem alguns uns detalls. Doncs Emma, nosaltres creiem que avui seria important explicar primer de tot què són aquest tipus de malalties minoritàries i també entendre-les i poder entendre les persones que les pateixen. Nosaltres ens trobem a l'Associació Catalana Pro Persones amb Sord Ceguesa. Parlarem amb el seu president. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Parlarem primer de tot que ens ajudis a entendre què són les malalties minoritàries, també enteses com a malalties rares. És la forma d'agrupar aproximadament unes 8.000 malalties amb aquest nom i es refereix a aquelles malalties que afecten a menys d'una persona per cada 5.000 habitants. Podries explicar les dificultats que hi ha sobre el diagnòstic d'aquesta malaltia? Moltes famílies tenen una criatura, la van portant de metge en metge, no saben què li passa, fins que després d'un gran periple doncs, li diagnostiquen una d'aquestes malalties. És difícil el diagnòstic, oi? És molt difícil. La majoria d'aquestes malalties rares són dites síndromes perquè no tenen una raó genètica coneguda. Llavors, fins que no s'arriba a conèixer aquesta raó genètica, com la resta de la família també pot estar afectada, etc., etc., què es pot fer, quina esperança de vida té aquestes criatures i, en definitiva, quin és el nom del problema, doncs és molt de patiment i molt de buscar algú que sàpiga alguna cosa. I, per altra banda, doncs, són pares que s'enfronten amb unes coses que són realment molt tremendes i que no tenen amb qui parlar i amb qui dir-los ens està passant això, ens podeu ajudar. Són circumstàncies realment molt dures. I això hi hem de sumar que són malalties poc estudiades. Tu has dit que n'hi ha unes 8.000, que són minoritàries. Això què vol dir? Que els laboratoris farmacèutics no els interessa gaire investigar perquè no té gaire rendibilitat econòmica, oi? És cert, és així. Aquest matí, per exemple, la honorable Núria de Gispert, la presidenta del Parlament Europeu, ens ha fet una audiència a tot un grup d'associacions i federacions sobre el tema i una de les persones que estava en aquesta reunió era una mare que tenia 3 casos a tota Espanya. Hem de pensar que, lògicament, a les farmacèutiques no els interessa gens ni mica doncs, cap mena d'investigació en això. Ni especialistes mèdics, els metges, doncs, tampoc, amb 3 casos, tampoc no tenen, diguem, quantitat d'usuari suficient com per poder estudiar quin és aquest problema i com es podria mirar d'arreglar, no? Ara ens centrarem en una d'aquestes malalties minoritàries. Tu ets el president de l'Associació Catalana Pro Persones amb Sord Ceguesa. Explica'm una mica què és la sord ceguesa. Doncs d'entrada dir que no és una malaltia minoritària, sinó que és una discapacitat minoritària. Per què? Doncs perquè aquesta discapacitat està produïda per unes 50 o 60 malalties rares, malalties minoritàries. És a dir, hi ha síndrome d'Usher, hi ha síndrome de Charge, hi ha infinitat d'altres síndromes, fins a 50 aproximadament, que causen sordceguesa. Una persona que pot néixer profundament sorda i perdre la visió, la vista, progressivament la vida, o les dues coses alhora, no? Llavors nosaltres treballem sobretot pels efectes que aquesta problemàtica ocasiona, no tant pels problemes mèdics que existeixen, sinó pels problemes que aquesta circumstància doncs, ocasiona. Primer problema que tenim, la manca de comunicació. Com ens comuniquem amb una persona que no veu i que no sent? Doncs llavors aquí està el nostre treball. Hi ha coses que es poden fer que no sempre cauen en mans de la medicina, però que són necessàries. Suposo que s'ha millorat molt el tractament d'aquestes persones, no? Si mirem anys enrere, suposo que des de l'associació també treballeu, no?, per la seva integració, perquè es puguin comunicar, no? Fa molt poc celebràvem els 15 anys d'Absotecat i nosaltres ens dèiem, no hem avançat ni un mil·límetre. Hem fet moltíssima feina, hem fet moltíssimes coses, però no obstant no hi ha residències, no hi ha centres de dia, no hi ha programes d'atenció específic, tot això és així. O sigui, queda encara molt per fer. Per què? Perquè som un col·lectiu invisible. Totes les malalties minoritàries som un col·lectiu invisible. Cada vegada la gran sort és aquesta, és de que som una mica més visibles. La marató de la TV3 de fa poc doncs, va ser sobre les malalties minoritàries. Ha ajudat. Però, amb tot, la invisibilitat és enorme. Hem de pensar, doncs, potser 3 casos en tota Espanya d'aquesta malaltia no tenia cap recurs.
Bé, molt breument, em podries explicar una mica les famílies que tenen un fill, que tenen algú doncs, que pateix una malaltia minoritària, una mica com ho viuen? Doncs, francament, és tota una prova. És una prova de sobrevivència. Els pares que logren sobreviure a aquests problemes doncs els hem d'aplaudir. Els hem d'aplaudir perquè són molt valents. Normalment són quasi els especialistes mèdics els que agafen i demanen ajuda als pares perquè no tenen idea. Són els pares els que investiguen molt sovint, són els pares els que busquen recursos, són els pares els que en definitiva van tenint el seu fill endavant. No? Llavors aquests pares tan valents, doncs, un dia com demà, tots els hem de fer un aplaudiment ben fort i dir endavant perquè sou els valents de tota aquesta història. Sou increïbles. Molt bé. Doncs moltes gràcies per haver-nos concedit aquesta entrevista.